Benvinguts a What the Food. Si diuen que les baies de goji, aquestes que tinc a les mans, són el secret de la longevitat, com pot ser que semblin una pansa vella i arrugada? Baies de goji, el regal dels déus als simples mortals. També conegudes com les cireres del Tíbet, les panses de l'Himàlaia o el pica-pica nepalí. Sí, per què no? Originàries de la riba del riu Groc a la Xina, proporcionen al teu cos la pau d'un temple budista. Aquest fruit celestial alleuja el dolor renal, el dolor ocular, el dolor hepàtic, la disfunció erèctil, dona energia, enforteix la ment, augmenta la longevitat, et posa la rentadora, et neteja el cotxe els diumenges i fins i tot et fa la declaració de la renta. Gràcies, baies de goji! Bé, potser sóc jo qui necessita anar a un temple budista. Doncs sí, estem parlant de les baies de goji i no, les baies de goji no venen de goji. De fet, el terme goji se'l va inventar, ni tan sols és mil·lenari, perquè se'l va inventar un publicista nord-americà als anys 70 del segle XX. La baia de goji, el seu aspecte original, és un fruit vermell d'un color intens, de forma ovalada i amb un tall molt llarg. Però aquí ens arriben així, deshidratats. A Instagram diuen que és un superaliment, però jo vull saber si realment les baies de goji tenen tantes propietats com diuen, i per això dono, com sempre, la benvinguda a la nostra nutricionista, Georgina Hernando. Vols saber què em penso del que diu internet? M'ho imagino, però sí, vull saber-ho. Sí. Permets, eh? Sí? Sí. Mira, això és el que penso del que diu internet, bàsicament. Explica'm per què aquesta tírria a les baies de goji, que a més estan a tots els comptes d'Instagram de les famoses, amb bols, amb plats healthy. Nutrients en contenen, però clar, no podem tampoc dir que perquè continguin vitamina A sigui una propietat única de les baies de goji. La vitamina A sí que ha demostrat a molts estudis que és beneficiosa per les mucoses, per la vista, pel sistema immunitari, però això no vol dir que les baies de goji siguin la panacea. Llavors m'estàs dient que baies de goji sí, però que no tenen nutrients que no podem trobar en un altre aliment. Correcte. Per exemple? Les maduixes del Maresme, per exemple, tot el que siguin fruits vermells, que ens aporten precisament també antioxidants i tots els nutrients que ens pot aportar la baia de goji. Ha arribat el moment, llavors, estàs preparada per fer el qüestionari entre superaliment i producte de proximitat. I tant, som-hi. Som-hi. Match o swipe. Les baies de goji tenen propietats antioxidants i les maduixes del Maresme? També. Les baies de goji són riques en vitamina C. Les maduixes? Sí. Les baies de goji tenen molts i molts betacarotens. Les maduixes? També. Les baies de goji ens poden ajudar a reduir els nivells de colesterol. Les maduixes del Maresme també? També. Per últim, com dèiem, les baies de goji no venen de goji. Venen del Maresme, les maduixes del Maresme? Sí. Hola, estem al Mercat de la Boqueria, hem vingut a Fruites i Verdures Soleil a parlar amb l'Eduard Soleil sobre maduixes. Maduixes, Eduard, o maduixots? Perquè la maduixa era la petiteta, aquella que ve d'aquí de Sant Pol de Mar i de tot el Maresme, i també venia de Pallejà i de Molins de Rei i de Corbera de Llobregat, que se'n feia molta, maduixa petita. Com podem reconèixer una bona maduixa, no? Jo crec que això a primera vista ja ho veiem, però... Una maduixa que sigui vermelleta, que sigui fresca, que aleshores tingui la flor aquesta, que sigui fresca i verda i maca. Si fem una comparativa de preus, les baies de goji costen uns 15 euros al quilo i les maduixes uns 4 euros al quilo en temporada. Òbviament, nosaltres a What the Food ho tenim claríssim. Si fem una batalla entre superaliment i proximitat, guanya la proximitat. Maduixes del Maresme. El regal del Maresme als simples mortals. Augmenten les defenses, enforteixen els ossos, augmenten la longevitat i el millor de tot, es poden prendre de 1000 maneres diferents. Soles, al iogurt, als cereals, en un pastís o encara millor, en un gin tònic.